vosaltres posar música de fons a casa vostra perquè sigui una mica més motivador l'entrenament, poseu música de fons mentre tanqueu el micro, cap problema. I, com sempre, 3/4 d'hora, escalfament, 2 parts principals de força, sí, amb el material que tinguem, ja siguin gomes o peses, i estiraments finals per acabar de relaxar-nos després de l'exercici. Sí? Així que em tiro enrere perquè em veieu millor. I ja va bé. Prepareu-vos el material per després, que ja sabeu que fem un primer escalfament de mobilitat sense goma, però després sí que afegim la goma. Així que som-hi, braços endavant, aïllar moviments de cada gest. Deu i canvia enrere. 9, 10, perfecte. Ara, obro, tanco. 5. Perfecte, 10, relaxo una mica espatlles. Anem al taxi, pujo, baixo. Cada vegada intento fer una mica més llarg el recorregut de moviment. Vuit. 10, perfecte. Vinc aquí, estiro ben braços. Aguanto 10 segons i canviarem cap enrere. 3, 2, 1. Cercles petits i ràpids enrere. Aguanto 10 segons més. 3, 2, 1. Descanso. Vale? Vinc aquí. Flexiono cadera. Aixeco genolls. Nou, 10. Ajunto genolls, sí, i desplaço, obro, tanco. Separo, ajunto genolls. M'ajudo dels braços. 6, 9 i 10. Anem al moviment de zumba que a vegades fem. M'estiro, braç, braç. Anem a fer 10. 2, 1. Mateix, però cap a baix. Sí, braç, busca turmell contrari. Inclino endavant. 5, 6, 10. Mans al clatell. Sí. Em faig petita, trec pit enrere. 3, 4, 8, 9
i 10. Perfecte, anem pels turmells. Sí, fa i taló punta. Fem 10. Fem 10 circunduccions, de dins en fora. Canviem de sentit. Perfecto. Passem a la goma. Sí? Ja sabeu, la profunditat que s'entegi. Ja sabeu, la goma sempre ha d'estar tensa. Mai puc treballar amb la goma descansada. A partir d'aquí, agafo goma, sí? Començo el moviment des dels genolls, aixeco fins on arribi. Si arribo més enrere, més enrere. Si arribo aquí, aquí. Si arribo aquí, aquí. Que no hi hagi dolor. I a partir d'aquí fem 10. Goma sempre tensa. Ara l'ero s'ha connectat. Vamos. Bones. Bones, ha arribat tard. No passa res. Una més. Vale. Anem aquí. Goma, estiro braços. Sí, i amb la resistència de la goma faig una obertura i torno endavant. Fem 10. Què ha passat? Portem 5. Res. Nou. I 10. Perfecte. Ara, si tinc pesa, amb la pesa, si tinc goma, la goma passa per sota de la cuixa, sí? Enganxo la goma amb la cuixa i a partir d'aquí, colze enganxat al tronc i faig bíceps. Sí? Ui. 10 i 10. Vamos. 3. 5. 10 i canvio. Si tinc goma, l'aixafo amb la cuixa. Colze enganxat al tronc, simplement el que faig és flexionar colze. Sí? Soc l'únic que se li queda negre a la pantalla? Jo ho veig bé tot. Ho deus tenir a vista de hablante o algo así. Posa canvia la vista i posa quadrantes, diria. Com dius, Alba? No et sent... A veure la dreta que ha de sortir la vista. Sí. A veure, espera un moment, que no el sento bé. Ai! Espera. Opa! A veure la dreta que ha de Sí? sortir la vista. Vale, a dalt a la dreta posa... I has de posar quadrantes o galeria. Vale, ja està. Sí? Perdona. No passa res. Vale. Anem a per les obertures. Si no tens... Sí? Ja està, tornem-hi. Pues no sé què puc dir-te. Deu ser la meva connexió, això no va, eh? Però em veus a mi? No, se queda completament negre i no sento res. Deu ser Pues així no és de la vista. Deu ser de la meva connexió, ja et dic. Jo sí Ara mateix t'has quedat paralitzada amb la boca torta. Qui? Tu. Pues no sé, a mi em va perfecte. Sí, per això t'he dit que deu ser la meva connexió. Segueix intentant-lo, perdona. No passa res. S'acabó l'escalfament. Anem a per la primera part.
de la part principal, són 3 sèries de 4 exercicis. 2 exercicis de força amb la goma o les peses i 2 exercicis més, una mica de cardio, per augmentar una mica la freqüència cardíaca i a veure què tal anem. Entre sèries no hi haurà descans. Entre exercicis, no hi haurà descans. Entre sèries descansarem 40 segons. Vale. La primera sèrie us vull explicar exercici per exercici. Primer començarem fent elevacions frontals. La setmana passada les vam fer. Xafo goma, estiro braços i farem 10 elevacions frontals i, sense descansar, 10 laterals. Important, intento estirar braços. Doncs som-hi, vámonos. La goma l'enganxo a les cuixes. Vinga, vámonos. 2, 3. Intento mantenir esquena recta, abdominals apretats. 7, 9, 10. Me'n vaig a elevacions laterals, és a dir, el meu angle d'obertura canvia. Vámonos, fem 10 més. 4, 5, 6, 7, 9 i 10. Perfecte. Ja estem. Escolta, m'estic posant nerviós, ho deixo avui. No sé què li passa a la connexió, ho deixo. Si que has tornat a connectar. Vinga, ens queden 2 exercicis més de la primera sèrie. Ara està ja l'àudio. 20 repeticions de jumping jacks. Adéu. 20 repeticions de jumping jacks. Quan tinc aquestes 20, faré 20 cops de puny. Vinga, vámonos. I amb això ja tindrem la primera sèrie feta. Cadascun al seu ritme. Si quan pujo braços i xoco dalt puc desplaçar genoll, perfecte. 8, 10, 12. Vinga, 5 més. 4, 3, 2, 1 i fora. Ens toquen 20 cops de puny, per acabar aquest exercici una mica més de càrdio. Vámonos. De sempre, abdominals contrets, respiro bé. 13 i 20. I descanso 40 segons. Ara ja sabeu els 4 exercicis. I em preparo per la segona sèrie. N'hem de fer 3 d'aquestes. En queden 2 més. 20 segons. Em vaig preparant la goma per fer les elevacions frontals i laterals. Si tinc peses, faig el mateix moviment amb les peses. 5, 4, 3, 1 i canya, va. 10 elevacions frontals. 6, 9 i 10. Empalmo amb les elevacions laterals. Simplement canvio l'angle d'obertura dels braços. 3, 4, 7, 9 i 10. Perfecte. Anem pels 2 exercicis una mica més de càrdio. En comptes ara de jumping jacks, faig el moviment de zumba i 20 cops de puny. Sí? Pues vinga, vámonos. 20 i 20. 2,
6. M'intento inclinar lateralment per treballar també una mica abdominals. 12, 13, 16, 19, 20. Anem a per l'últim de la segona sèrie, 20 cops de puny. Sí? Apreta abdominal, esquena recta i vámonos. Tirem 10, 15, 19 i 20. Perfecte, descanso 40 segons i tercera ronda. Què tal el cor, la respiració? Totem bé? Bueno, anem bé. Jo vaig bé per ara. Bien. Espera. Vale. 10 segons. Vale, estava obrint el xat perquè sabia que ara m'enviaries alguna cosa. Som-hi, tercera i última, sí? Anem a per les 10 elevacions frontals i en parlem amb les 10 laterals. Vámonos. 3. Sempre intento controlar la respiració. 7, 8, 10 i anem a per les 10 laterals. 3, 5, 7, 9 i 10. Perfecte. Ara tornem als 2 exercicis una mica més de cardio. Sí? Ara anem amb 20 bons dies i 20 jumping jacks. Sí? Doncs vinga, o creu braços aquí, o m'acompanyo amb el braç endavant, o mans al clatell. Anem a fer 20. Vámonos. M'inclino endavant i torno. Anem a fer una mica de treball del tronc. Sis. Ara us diria molt bé, però com que no veig a cap de les dues, imagino que ho esteu fent bé. Queden 5, 4, 2, 1. Me'n vaig a part dels 20 jumping jacks, sí? Quan xoco braços amunt, intento desplaçar un genoll i després l'altre. Vámonos. 2. Perfecte. En 10. 14. Aguanto 3 més, 2, 1 més i fora. Descanso. 3 sèries completades. I falta una només, no? Què? Falta una només. No, ja estem. D'aquest ja pack està. d'exercicis Vale. ja estem. Vale. Ara, hi haurà 3 exercicis, 2 sèries, vale? 40 segons de feina, 30 de descans. Per tant, en aquests 40 segons de feina he de mantenir un ritme que jo ja em conec, com estic, la fatiga que tinc acumulada, etc.
i em conegui de mantenir un ritme que em permeti aguantar fent feina aquests 40 segons, sense parar. Sí? I després de cada exercici hi haurà els 30 per recuperar. Per tant, primer exercici. Anirem a fer l'acció de les flexions. Si tinc goma, passo la goma per darrere de l'esquena. Ai, s'ha enganxat. Em poso de perfil. Passo la goma per darrere de l'esquena, sí? I intento fer l'acció de les flexions. Segon exercici, abdominals laterals. Com? Agafo una pesa, o si tinc pesa, i un amb el clatell, m'inclino lateralment i m'aixeco ràpid. M'inclino lateralment i m'aixeco ràpid. Com si volgués agafar alguna cosa del terra. Tercer i últim exercici. Com a l'escalfament, que fem el del taxi, però amb pes. Si puc, si tinc 2 ampolles d'aigua, si tinc alguna cosa de pes, ho faig amb pes. Vale? Val. Pues vámonos. 10 segons i comencem. Primer exercici, el dels abdominals. 3, 2, 1 i vámonos, sense parar, 40 segons. Respireu bé, la tècnica ja la sabeu, per tant simplement és estar concentrades i aguantar. Portem la meitat, queden 20 segons. Aguanto, 15. 3, 2, 1 i descanso, perfecte. Descanso 30 segons i em preparo pel segon exercici, el dels abdominals laterals, per treballar oblics. Si tinc pesa, pesa. 15 segons ens queden de descans. Als 20 segons us avisaré i canviarem de costat. 3, 2, 1 i vamos, m'inclino lateralment i m'aixeco. Deu segons i canvio de costat. 3, 2, 1, canvio amb el clatell. No queda res. 10, 3, 2, 1, descanso. I l'últim exercici, si tinc peses, peses. Si tinc goma, puc fer-ho amb la goma. En què la goma me l'enganxo a sota de les cuixes i faig aquest gest. Sí? Si veig que no tinc res, ho faig directament amb els meus braços. 3, 2, 1 i canya. Vamos. Si tinc peses i sé que no puc aguantar aquests 30 segons, anem per la meitat. Puc fer el mateix moviment sense peses. Queden 15. Respiro i aguanto, que després d'això només quedarà una sèrie. 5, 4, 3, 1 i descanso. Aquesta sí, que ja es noten les espatlles d'aquí. Sí que es noten. 20 segons. Jo l'he fet sense peces, aquest. Perfecte. L'important és això, saber que he d'aguantar aquests 40. El primer exercici de la segona i última sèrie, les flexions. Sí?
Vinc aquí i canya, 40 segons sense parar. Tu que estàs amb les peses, suposo que tens les peses agafades i fas un gest. Si veig que em noto forta, que estic una mica millor, que ja em vaig despertant, queden 20 segons, puc augmentar el ritme. Va, que aguanto. És l'última, no? Sí. Fot-li. Vámonos. 5, 4... I descanso, perfecte. Descanso 30 segons. Penúltim exercici. Abdominals. Sí? Queden 10 segons. Als 20 segons us aviso i canviem de costat. 3, 2, 1 i som-hi, va. Esquena recta, en recordeu-vos, trec pit. Canviem de costat. Queden 20 segons. Deu. 5, 4, 3, 1 i s'acabó. 30 segons de descans. I l'últim. Últim exercici, no tinc material. Sí, vinc aquí i com el de l'escalfament. Si tinc material, com per exemple, anem aquí. És l'últim, He d'aguantar aquests 30 segons, que és el més canyero. 3, 2, canya, va. Màximes repeticions possibles. Intento estirar bé braços. Vamos, ja aguanto, queden 20 segons. Quinze. 10, 9, 8, va. 5, 3 i listo. Vale, boníssim, descanso. 2 minuts sencers una altra vegada. Som-hi, anem pels estiraments. Tiro enrere perquè em veieu bé. Vinc aquí. Sí, m'inclino endavant. I se m'estiri la cuixa. M'ajudo dels braços, a poc. Intento baixar una mica més. Sí, canvi al costat. Canvi. Anem a fer taló punta. Estirar bé bessons. Hem fet 10 amb un peu, canviem. 10 amb l'altre. Perfecte.
M'apropo. Ara, giro, intento agafar-me la cadira i estirar l'esquena. Inspiro, deixo anar l'aire, canvio de costat. Tornem. Bé, vinc aquí, m'agafo braç, estiro l'esquena, la zona de l'escàpula. Anem de costat. Vale, perfecte. Mans a la zona de les lumbars, sí? I trec pit i amago. Trec pit i amago. Només. Perfecte, canvio, creu braç per davant i de mentre faré 10 cercles de punt sentit. I 10 cap a l'altre. I canviem de braç. Passa per davant, creu-ho, faig 10 cercles a punt sentit. I 10 cap a l'altre. Molt bé. Ara, estiro bé braç, sí? El palmell de la mà mira cap a la pantalla i amb l'altre estiro i acompanyo. Esquena recta. Estiro bé l'avantbraç. Vale? Mateix braç, canvio i ensenyo les ungles a la càmera i amb l'altre braç acompanyo. Canvio de braç. Primer comencem a la palma de la mà. I canvio, ensenyo ungles i estiro. Vale? Anem aquí. Intento començar amb l'estirament apropant l'orella a l'espatlla, però a poc vaig com fent el gest de treure papada, doncs el mateix. Vale? El braç que no fa res, com si volgués tocar el terra. Comencem aquí i a poc anem apropant el mentó al pit. Canvi de costat, el mateix. Orella a l'espatlla i a poc vaig apropant el mentó a l'esternum. Perfecte. Últim, cap a baix.
Miro cap a un costat. Miro cap a l'altre. Torno a poc. Faig 2 circunduccions. He sentit. I anem a per les respiracions, per acabar ja amb l'entreno d'avui. Inspiro, agafo el màxim d'aire possible pel nas, acompanyant d'un gest de braços i a poc vaig buidant, vaig exhalant tot l'aire per la boca. Podeu fer tot el soroll que vulgueu i badallar també, si us surt. Tornem. A mi sempre em surt badallar. Inspiro. Aguanto l'aire i exhalo, deixo anar tot l'aire per la boca. Molt bé. I després d'aquests tres respiracions profundes, ja us podeu aplaudir per haver superat un entrenament més. Moltes gràcies per apuntar-vos. I ens veiem dimecres que ve. Ens veiem dimecres. L'únic dimecres que no hi haurà classe, que és Setmana Santa, serà el dimecres 5. Jo ja us vaig avisant. Que igualment per WhatsApp ja us avisaré, que és l'únic canvi que hi ha. D'acord. Molt bé. Gràcies. Adéu. Adéu.